VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. Aquest dijous va ser el punt de partida del nou exercici 2012-2013 de la Unió Esportiva Figueres. La plantilla al complet va realitzar el primer entrenament de la temporada, sota la direcció del cos tècnic capitanejat pel tàndem Arnau Sala i Xavier Ponsí, que ja tenen al cap el proper amistós davant del Llagostera a Vilatenim el proper dissabte 26 a partir de les 7 de la tarda, on s'aprofitarà per fer la presentació oficial del primer equip.